VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió Esportiva Figueres es va desfer amb relativa comoditat del Lloret per 4-0 en un encontre que prometia ser la continuació de les Fires i Festes de la Santa Creu, però que finalment ha suposat 3 punts més cap a l'objectiu final, que es pot consumar si sumen un sol punt a Sant Feliu de Guíxols la setmana vinent. Els figuerencs havien d'esperar les punxades del Palamós i del Vilassar, però no es van produir. Els primers minuts van ser els més complicats, amb un Lloret que es mostrava sòlid i no donava massa opcions al Figueres. Els cops de cap de Pol Comte i Moñino als minuts 5 i 14 van ser les úniques arribades fins a l'equador de la primera part. I va haver de ser Xema, defensa del Lloret, qui fes el primer gol en pròpia porta al minut 26, en desviar deficientment una centrada de Pol Comte. Malgrat donar una bona imatge, els salvatans es van veure sentenciats pels despropòsits defensius i al minut 37, Teixi, aprofitant una altra errada monumental de la defensa, en aquest cas de Valls, va treure petroli d'un mal refús tot fent el 2-0. Al descans l'equip d'Arnau i Ponsí va conèixer el desenllaç del Palamós per Alada i l'ambient va decaure significativament. Tot i així la represa, la Unió va continuar fidel al seu estil i a força d'anar eixamplar el camp i circular amb criteri la pilota va aconseguir lligar el Lloret. Pol Comte va avisar al minut 51 amb un xut ajustat que no va trobar xarxa per un pam i 6 minuts després Teixi va fusellar el porter visitant Prado després d'una jugada de cruz, però sense fortuna. El mateix Teixi del no-res va treure una passada d'Esperó al minut 63, que Freixas, amb un afortunat xut entre moltes cames, va entrar al segon pal. Amb el partit resolt, el Figueres va imposar el ritme que volia i només Siles va sortir del guió per anotar el seu golet. A aquestes ganes potser el van bloquejar al minut 78, quan amb tot a favor es van plegar de pilota i no va poder definir. I als instants finals, Murga, des del punt de penal, va transformar una pena màxima provocada per Sile, posant el 4-0 final al marcador, i la sensació que la setmana vinent, per fi, es podrà dir en veu alta que el Figueres ja és nou equip de tercera divisió.